Abans d'entrar a la sala, els assistents van poder veure una petita exposició que hi havia a l'entrada de l'Esbarjo i també la botiga del Car del Terror d'enguany. La presentació va començar amb la benvinguda del tècnic de cultura de l'Ajuntament, Xavi Bravo. Bueno, doncs això, donar-vos les gràcies per assistir a aquest acte i donar suport a una entitat com el Cardot, que porta doncs, molt temps fent activitats i amb el Car del Terror doncs, aquesta és la setena edició. Tot seguit, David Jordan ens va explicar quina seria la programació del Car del Terror 7 pel cap de setmana i quines pel·lícules destacaven aquest any. A la sessió de la nit de dissabte, gaudirem d'una sessió doble de sensacions fortes, primer, per una banda, amb Reanimator, del 1985, que és tot un clàssic del splatter, del gore còmic, que està basat molt lliurement en un relat del Howard Phillips Lovecraft i que és un clàssic indiscutible i una festa de gore i de sang per tot l'aficionat. També voldria destacar que divendres tindrem el privilegi de passar el curtmetratge Bunker Z i el documental L'últim refugi, de Marc Barceló i Josep Serra. I per acabar els parlaments de la presentació vam tenir per segon any consecutiu el director del cicle de cinema fantàstic de Sitges, Àngel Sala. Que és el Mac Doctors, que a mi personalment m'agrada molt. Per què? Perquè bueno, això de conèixer molt, del coneixement absolut i tal, torna boig a la gent. I normalment torna boig a la gent per a fer coses dolentes. No? Evidentment, pocs Mac Doctors fan coses bones en la història del cinema. I tot seguit, abans d'acabar l'acte, es va projectar el vídeo promocional del Car del Terror i el curt Mac Doctors. Tot això abans de la primera sessió de la nit. El passat divendres a l'Esbarjo de Cardedeu es va poder veure l'últim documental de Marc Barceló i en Josep Serra. Cànoves i Samalús és un poble situat al Vallès Oriental, a uns 40 quilòmetres de Barcelona. D'uns dos de 2010, en Dani, un veí del poble, decideix aprofitar un antic dipòsit subterrani d'aigua de casa seva per transformar-lo en un búnquer preparat per un possible atac de zombis. Jo en Dani el conec des de fa molts anys i arran d'un contacte el Dani ho va fer una mica així com d'amagatotis, però al final es va aixecar la llebre, va sortir en un mitjà i es va escampar i tots una mica ens en vam entrar. Jo vaig saber que existia el búnquer antizombis gràcies a en Josep, com ho va dir. Si no, encara no ho sabria. El projecte ha requerit un any i mig. 12.000 euros entre materials i la mà d'obra d'un seguit de professionals. El búnquer, en aquest cas, el búnquer ha portat la història, o si més no, la temàtica. No som tampoc molt amants del gènere zombi en general, però degut a que teníem un búnquer real antizombi, ens veiem amb l'obligació de desenvolupar una història real zombi. Ja he mirat que fos el mínim zombi possible, només era un zombi, però clar, hem de respectar el decorat. Clar, no podíem fer un curtmetratge de sentiments i emocions profundes. El documental és catxondo, fa riure. I això ens agrada molt, perquè no, jo no m'ho esperava ni molt menys, que la gent rigués com riu. Inclús la gent riu en llocs del documental no esperava, que nosaltres que l'hem editat no ens donàvem, no li trobàvem quasi ni la gràcia en algun moment. I això és collonut. A Sitges varen omplir la sala i a Cardedeu no podia ser una excepció. La sala va ser d'aficionats al cinema de terror, nens, joves, adults i gent gran. El llibre de Lluís Rueda i Pau Roig fa un any es va presentar al Festival de Sitges en format electrònic. Fa poc s'ha editat en paper i per fer-ne la presentació s'ha triat el Festival Car del Terror de Cardedeu. El llibre repassa personatges creats per la companyia Universal entre 1931 i 1948, d'entre els que destaquen Dràcula o Frankenstein. Explicar una miqueta tot el tema del procés, el tema del contingut, què aporta aquest llibre de diferent i fer 5 cèntims perquè aquest llibre és una mica diferent a tot el que havíem vist fins ara de l'Universal. I és que amb el concepte d'anàlisi que procurem abarquem una sèrie de pel·lícules una mica menys conegudes, incidim en pel·lícules
que potser són més mítiques però que creiem que potser s'haurien de revisar en un sentit més crític, i una sèrie d'elements que jo crec que el fan un llibre força interessant. Un dels temes principals del llibre és desmitificar alguns dels tòpics existents en el tema dels monstres i el terror. Aquest any doncs, tenim el privilegi de tenir entre nosaltres a Jaume Balagueró. Enguany els organitzadors del Cartoterror han decidit premiar la trajectòria cinematogràfica del lleidatà Jaume Balagueró. Muy contento de estar hoy aquí en el Cartoterror. Es mi primera vez, espero que no sea la última. Balagueró és llicenciat en Ciències de la Comunicació i després d'una breu carrera com a periodista va estudiar a l'Escola de Cinema d'Héctor Faber a Barcelona, decidint dedicar-se al cinema professional. Muy difícil conseguir hacer una primera película para todo el mundo. Bueno, supongo que igual hay alguien en este país o en algún país del mundo que de pronto ha sido muy fácil, mejor, pero en general es muy difícil. Durant el col·loqui, el premiat va explicar les anècdotes més divertides i les històries més entranyables d'algunes de les seves pel·lícules. Clar, era molt ingenu jo, Soc molt ingenu, més encara aleshores. I llavors dic, si no poso res, s'entendrà que és que no en tinc, o s'entendrà que no està complert el formulari? Dudes importantes. I aleshores vaig pensar, bueno, m'invento unos cortos. I així no hi ha duda. Segur que ho accepta. I aleshores em vaig inventar tres cortos. Filmografia oficial. Un es deia El niño bubónico. Un altre que es deia Destrucció d'un ojo. I l'altre era... I un altre, no me'n recordo. Durant el col·loqui també els assistents van tenir l'oportunitat de fer preguntes al convidat. Alguns d'ells van estar molt interessats per saber com seria el seu pròxim treball, REC 4. REC 4 va ser la continuació estricta de REC 2, és a dir, volvemos con la protagonista de la 1, que los que habéis visto la 2 sabéis que finalmente queda como superviviente. Un edificio de la Xampla, ¿no? En el principio de Xampla. Queda como superviviente, pero una superviviente muy especial, si vosotros habéis visto la 2. Y entonces, la 4 sigue esa historia, digamos. ¿Qué pasa con esta chica? ¿La van a rescatar? ¿La van a sacar? En cualquier caso, las cosas que sí puedo adelantar es que salimos del edificio. No pasa dentro del edificio. Arranca, pero no pasa la peli dentro del edificio. Y para los que habéis visto la 3, que sabéis que tiene un tono más de comedia, un tono más divertido, pues la 4 no. La 4 es más de terror total. Després del torn de preguntes es va fer l'entrega oficial del Premi Audrey. El d'aquest any ha estat un bon Cartoterror, un Cartoterror de consolidació. El darrer dia, a més, va haver-hi l'entrega dels Premis TAC. Aquest Cartoterror 7 sí que ha sigut el que ha tingut una mitjana de públic més estable. Quasi totes les sessions doncs, no estaven plenes, però hi havia un número de gent bastant raonable. A les sessions estrella ja estava la sala bastant plena i realment estem molt contents de com ha funcionat. El que també s'han consolidat, com per exemple el tema de la setmana abans que fem un passe de curtmetratges, no? en el Bar Tarambana, que crec que ja amb aquest tercer any també s'ha consolidat, no? tant de públic com, no? com de curs. La majoria de gent que ha vingut, en aquest cas el Jaume Balagueró, que ja va començar amb el món del fandom, és a dir, ell va començar doncs, sent seguidor de les pel·lícules de terror. També que en aquest festival, doncs, també aquest any hem inclòs la presentació de llibres, hem inclòs també el passi de documentals, que era una cosa que tampoc havíem fet anteriorment. Per tercer any, el TAC atorga el premi al millor curtmetratge de producció catalana entre els treballs finalistes de cada festival que formen l'associació. TAC, Terror Arreu de Catalunya, és una associació de festivals de cinema de terror formada per el Cartoterror de Cardedeu, Festival de Cine de Terror de Molins de Rei, Festival de Cine de Terror de Sabadell, Festerror de Lloret de Mar,
Creep Show Festival de Badalona, Horror Vision de Barcelona i Fantos Freak de Cerdanyola. Amb l'objectiu de dignificar el gènere i donar a conèixer i aconseguir una millor difusió de cada un dels festivals. Carlo Terror és un festival que no està especialitzat en curs. En canvi, la resta de socis d'ATAC, la majoria tenen el seu concurs de curs i hi ha un bon número de curtmetratges que són de producció catalana. Llavors, quan es va configurar el que és el TAC, una de les primeres coses doncs, que vam pensar per fer algú conjunt va ser donar un premi, un reconeixement a algun curt doncs, produït aquí. El jurat del premi, format per membres dels diferents festivals, van triar els 5 curtmetratges finalistes i el veredicte del curt guanyador es va donar a conèixer al final del Cardo Terror. Els 5 curts seleccionats van ser Alastor, de Rafa Dengrà, Bird Boy, de Pedro Rivero i Alberto Vázquez, El Grifo, de Denis Rovira, Flejos y Reflejos, de Roberto López i Matagatos, de José Luis Montesinos. El guanyador, finalment, va ser en Denis Rovira amb El Grifo i van voler fer una menció especial a José Luis Montesinos amb Matagatos, que va rebre un exèxit. Hi ha hagut una menció especial per Matagatos, que és un curt molt curt, no és específicament de gènere, però finalment el que s'ha portat el Premi TAC ha estat El Grifo, de Denis Rovira, realment un curt molt angustiant i molt angustiós i que ha merescut aquest premi, que ha votat doncs, un jurat format per membres dels diferents festivals que conformen la Federació de Festivals de Terror Catalana, que es diu TAC. No? El premi també vol servir de punt de trobada per als professionals catalans del sector que vulguin donar a conèixer les seves creacions i que no tenen cabuda en els circuits més professionalitzats.